for me to make a pause. I don't wanna hear if I'm moving too fast. I'll tell you a little secret about right and wrong. And nothing good ever lasts very long. Don't try to tell me that your heart is sore. Broken things can't break anymore. You say there's not a thing which you haven't done. Well, I'll make you a deal. And don't tell anyone. Forget about it, I can be your back to front. Forget about it, oh, forget about it.
Pues bon dia a tots. Ens trobem aquí avui al pavelló poliesportiu de Benicarló, on té lloc la jornada d'esports adaptats dins del mes de la discapacitat, que com sabeu sempre és el mes de maig. No? Ja fa uns quants anys que un dia determinat pues, se realitza aquesta jornada en tots els centres, en tots els centres que formen part de l'OACSE, en tots els centres de Benicarló, i que, on hi ha usuaris de tota la comarca, una mica per donar visibilitat a totes aquestes persones discapacitades que també realitzen esport i que també poden participar en tot tipus d'esport. La veritat és que és una jornada de convivència, una jornada on tots els usuaris dels centres pues, realment s'ho passen molt bé. Estan aquí tots els monitors dels centres, però a més volem agrair també la col·laboració d'altres centres que també col·laboren en aquesta jornada, com són el Centre Integrat Públic de Formació Professional en el cicle formatiu de Turisme i Hostaleria, que també es prepararà el dinar d'esta jornada, un dinar de convivència, un dinar amb tots aquí, estan parant les taules. També volem agrair a l'IES Ramon Cid en els cicles formatius d'animació sociocultural i de tècnic d'assistent a persones en situació de dependència. També a l'associació Ateneu i a totes les persones que col·laboren en una jornada com aquesta, on, com heu pogut comprovar, pues, és una jornada de diversió i de convivència per a tots els usuaris i també per a demostrar, com hem dit abans, que totes les persones amb discapacitat pues, poden realitzar qualsevol tipus d'esport i participar d'aquesta activitat. No? Aquí al meu costat està Phil Ogut, que és la regidora responsable d'organitzar aquesta jornada i de tot la regidora de l'àrea de la discapacitat, i ella vos explicarà pues, una mica més com ha sigut l'organització d'esta jornada. Bueno, bon dia, gràcies per vindre. Sí, la veritat és que portem ja 11 anys, com bé han comentat, fent la jornada d'esport adaptat. Van començar fent només pues, un dia de futbol, que venien els xavals dels centres i una mica de convivència. I a partir d'aquí, bueno, l'esport ha anat, els xavals han anat participant en més temes esportius. Com veureu, si voleu, ara després donem una volta i veureu que tots els ja porten 4 anys col·laborant en el club de tenis taula. I ells també van a fer activitats de manera conjunta en els del tenis taula. En el que s'ha incorporat la biotxa, anem als campionats de la comunitat. De fet, demà se li fa un reconeixement a un xaval de Benicarló perquè és subcampió d'Espanya. I bueno, també, si mireu, estaran també el que són el campionat de dominó. I han anat incorporant moltes coses perquè ens hem adonat que el que és l'esport és una manera de superació. Per a ells no és esta jornada, és tot el que han estat entrenant, preparant, il·lusionant-se durant aquest temps, i això fa que d'alguna manera els va bé com a persones i per a integrar-se dins de lo que és el món de l'esport i del poble com una ciutadà més. Estem treballant en aquesta línia, en la d'obrir portes i la diversitat siga una cosa normalitzada, i crec que avui és un dia per a veure que això és possible. Tenim 30 voluntaris de l'IES Ramon Cid que estan col·laborem en ells en molts programes, estan també pues, pintant cares, donant suport. Tenim molts col·laboradors per a poder fer avui el dinar també, que tots els anys, avui els donarem un detallet perquè tots els anys últimament estan col·laborant en altres per aquesta jornada lúdica també, a part de ells col·laboren. I bueno, agrair a tots els que fan possible, tant als monitors i treballadors i a lo que és la comissió de treball que portem tot l'any preparant este mes, i que estan totes les associacions i estan tots l'Ajuntament donant suport i treballant en aquesta línia. Gràcies per venir.